Som l'equilibrista que camina per damunt la corda. Acrobàcia, salt mortal, invertim la trajectòria. Aprenem a viure sense por a sortir de la gàbia. Com l'ocell en llibertat, invertim la gravetat. Tu reps la màgia, tu sols, tu immortal. Tu tens la força, tu sols, tu és gran. Ara eres tu qui canviarà la història. Eres la llum que brillarà en aquell far. És com el fum entre la boira. Eres la veu que frena aquesta nòria, la flama que incendia el meu cos. És el moment on naix l'eufòria salvatge. Se'ns escapen dia a dia els millors minuts de glòria. Com arena entre les mans, invertim la trajectòria.